Com esteu aquesta tarda de divendres? Estem pendents d'alguns ruixats que han d'afectar sectors del sud de la Costa Brava, Baix Empordà, la Selva, el Gironès, curts però intensos en aquests àmbits, i sobretot estem pendents de la nevada intensa i abundant que ha d'afectar el Pirineus, tant el vessant nord com també el vessant sud, a precipitacions que poden arribar a ser abundants al vessant nord de la serralada, però que també saltaran fins al vessant sud. I estem pendents de la nevada perquè baixarà de cota d'una forma significativa. Esperem que la cota de neu s'arribi a situar per sota dels 1.000 metres. Per tant, aquestes últimes hores, sobretot de divendres, pot arribar a nevar fins a cotes baixes, no només a la Vall d'Aran, nord del Pallars o Andorra, sinó també en sectors de la Cerdanya, de l'Alt Urgell, de la Ribagorça, fins i tot potser nord del Berguedà, i per tant pot haver-hi gruixos una mica significatius, com a mínim de 4, 5, fins a 10 centímetres en algunes d'aquestes valls del Pirineu. Insistim sobretot a última hora d'aquest divendres, primeres hores de dissabte. Bona part del cap de setmana serà de cel mig ennublat, en tot cas al Pirineu, però ja sense neu i amb molt de sol en general. També les ventades protagonistes d'aquestes pròximes hores, sobretot Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, cops de vent forts de 90-100 km per hora. De matinada també s'enfortirà el vent a l'Empordà, ventades també als cims del Pirineu, i en tot cas, però, com heu vist, tendirà a perdre força a mesura que avanci el cap de setmana aquest vent. Rebrotaria, en tot cas, al final del cap de setmana, entre diumenge a última hora i l'inici de la setmana que ve, tornaria a bufar el mestral i la tramuntana altre cop amb certes ganes. I a part d'això, hem destacat també les temperatures d'aquests pròxims dies. Farà fred aquest cap de setmana, serà força hivernal, però en canvi la setmana vinent ràpidament entrarà una altra massa d'aire càlid, com veieu, que el centre de la setmana que ve farà que torni clarament l'ambient primaveral. Per tant, aquest cap de setmana, temperatures fins i tot puntualment amb glaçades en algunes comarques interiors de Girona i de la Catalunya central, potser també en altres comarques interiors, però en canvi els migdies a poc la temperatura anirà pujant, i fixeu-vos diferència de temperatura entre avui i els pròxims dies, com de cara a dimecres i dijous la pujada serà rotunda, clara, i tornarem a migdies clarament primaverals. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.